Vota a les eleccions de la teva cambra de comerç. Qui pot votar? Les persones treballadores autònomes i les persones jurídiques a través de la seva representació acreditada. Pots exercir el teu vot de dues maneres. En línia. Entra al web de la teva cambra i identifica't amb el certificat digital. La convocatòria d'enguany inclou un sistema d'identificació extra via telèfon mòbil. Pots votar en línia des de les 9 del matí del 15 de setembre fins a les 9 del matí del 19 de setembre. De manera presencial. Acredita't davant la mesa amb el teu DNI i la representació amb els documents oficials en paper. Has d'anar al col·legi electoral de la teva cambra el 20 de setembre de 10 del matí a 5 de la tarda. Trobaràs les adreces dels col·legis electorals, les categories i grups en contesa electoral a la web de la teva cambra. A quina cambra puc votar? Pots votar a les cambres dels territoris on exerceixes la teva activitat econòmica. Vota per fer un teixit empresarial més fort. Més informació a eleccionscambres.gencat.cat. Ets empresa, ets cambra. Generalitat de Catalunya. Pel progrés social, sempre endavant.